altres creuen que està bé si hem perdut, però m'he guanyat, crec que està millor, però si ho hem fet bé, perdent, crec que està bé. No, quan ens diuen que perdem, diuen que hem de perdre, però Jugant bé. amb ganes. Perdre amb ganes i jugant bé, amb el total pau i fer les coses bé i sobretot el companyerisme, primer de tot. Com tractar els companys, sempre que tenen problemes poder-los ajudar. A mi el més important en un equip de futbol sempre ha sigut com tractar els companys, sempre que tenen problemes poder-los ajudar, ser directes als problemes, també no insultar-los, ni fer-los la traveta, ni pegar-los, ni molestar-los. També, si perdo un partit, no em fico trist si he jugat bé. Si jugo malament, em preocupo, però si perdem jugant bé, per mi no hi ha problema. Però també, si guanyem, la victòria també s'ha de celebrar bé. Més bon, més dolent i jugar amb equip i divertir-se. Si insulten els pares de l'àrbitre vol dir que ells no saben si ho han fet bé o malament, però en teoria, protegir els seus fills, diu que no és veritat. La meva motivació és jugar a tope, al màxim, per poder arribar a ser un bon jugador d'èlit i si pot ser de primera divisió, millor que millor. Si guanyem millor, però a mi el meu objectiu de jugar al futbol és divertir-me. Sí, els estudis van el primer, perquè són el més important de la teva vida. Els estudis decideixen el teu futur, no? I això no ho deixaria.